hoy se han ido un grupo francés, así es que por eso hemos abierto la puerta para que podáis ver un poco el estilo de la casa que tiene 150 años documentados, pero al principio esto sería una casetita y luego poco a poco se fue haciendo mayor, según se fue cultivando más terreno, con una noria y un burrito y se regaba un huertecito. Luego vino el descubrimiento, apareció el vapor y se hicieron los motores mayores, se amplió el terreno. Entonces eso poquito a poco, luego se hizo ese motoraco enorme que ahora veréis, que cumple 100 años este mismo año. De començar pues en un anorio. Si el nivell freàtic és d'uns 30 metres, hasta 30 metres seria el màxim que l'anorio podria traure una anoria de tracció animal, perquè l'animal té moltes i allò estàs tot al nou. Quin problema n'hi ha? Pues per damunt del nivell d'extracció no puc regar. D'ací regaríem, d'ací baja avall. Con el pedal ja podré anar, però per amunt no puc. Què passa quan ve el motor de... Probablement, el primer motor de vapor que hi ha en Espanya està en les mines d'Almabell, alrededor de 1850. Algú de Carcaixent veuria com aquell motor treia aigua de la mina, aigua que se fa en l'explotació minera, i veuria com treia l'aigua i diria, no tinc una hora, jo me poso un motor i què puc fer? Puc regar per damunt del nivell d'extracció d'aigua. Jo me faig una bassa i dalt i m'abancale i poso terra i el que tenia 10 fanecaes ara en tinc 300. Això formava part del mecanisme d'extracció de l'aigua, xuplava aigua, xuplava per una vàlvula xupla i quan la roda pega la volta, el mateix depòsit l'estrenteja, obre una altra vàlvula i l'expulsa per ahí a la bassa. Per què fan una bassa? La bassa la fan perquè, fixeu-se que així regaven cada 15 dies. 300 fanecaes cada 15 dies, quan has acabat en un lloc estàs per començar en un. A 1.800 litres per minut no tens prou caudat per regar. Entonces lo que faig és que el motor no para les 24 hores del dia de tirar a la bassa i quan vull, obrir reg. Entonces el motor pràcticament no parava. Hi ha una figura que el motorista vivia així. Pràcticament es tirava les 24 hores del dia per extrair. Era al nord on hi havia només 4 o 5, 6 fanecaes de taronxers. El resto era tot muntanya. Antigament hi havia uns animals que treien l'aigua del pou i entonces regàvem les poques arbres que hi havia. Però els arbres que poques que hi havia eren com estos. Però no se compta que ara el marc de plantació d'avui en dia d'una faneca són entre 40 i 45 arbres. Així, en una faneca hi havia entre 11 i 12 arbres, no hi havia més. Aquest arbre calculem que té ara aproximadament 130 anys, i ho sabem quasi segur pels documents. Aquest arbre és un arbre que se diu peu d'estaca. Peu d'estaca és perquè antigament s'agafava un mètode de reproducció d'arbres que avui en dia estan en desús, que és que tallen una estaqueta d'un metre i algo, i la col·locaven en terra a la meitat, un poc més de la meitat, després l'arbre brotaria el que seria l'arbre nou, per això es diu peu d'estaca. I aquest arbre, com a anècdota, us puc contar que era prou més gran del que és, però prou més gran. Tots els anys el que passa que s'anava podant, s'anava rebaixant, fins que ens donàvem compte que això era una cosa fora de lo normal, i entonces de fa 7, 8, 9, 10 anys, no recordo cert, van dir anem a podar-ho però anem a mantindre que estigui tot el més gran possible.